Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Els criteris per obtenir una beca de menjador per al curs vinent són els mateixos per a tot Catalunya i podran arribar al 100% del cost en els casos de les famílies amb menys recursos econòmics. És aquesta la primera vegada que això succeeix. Són aquestes dues de les novetats de cara al curs escolar vinent que comença el 15 de setembre. Segons ha recordat avui el director de Serveis Territorials d'Educació, Lluís Baulenes, en una visita a Setmanat. De seguida l'escoltarem. Abans, però, avancem d'altres continguts informatius destacats d'aquest dia, d'aquest dimarts. Ho fem en el següent sumari. El Cinema Catalunya ha acollit la cloenda de Sense Filtres, una iniciativa on hi ha participat una cinquantena de joves amb 6 projectes artístics. L'activitat pretén donar un espai d'expressió i generar una mirada crítica. La penya San Pedro jugarà la propera temporada a la segona catalana. L'equip dirigit per David Olmo ha aconseguit aquest diumenge l'ascens de categoria després de guanyar el Levante Les Planes. Melcior Comas ha guanyat la 34a edició del Premi BBVA Sant Joan de Literatura amb l'obra Hotel Índira. El premi, dotat amb 35.000 euros, és un dels més ben valorats de les lletres catalanes. El pròxim curs escolar presenta novetats importants pel que fa a les beques menjador. Els criteris per obtenir una ajuda seran idèntics a tota Catalunya i, a més, les beques poden arribar a ser del 100%. La Generalitat deixa oberta una partida pressupostària per atendre totes les necessitats. Per primera vegada, els criteris per obtenir una beca de menjador per al curs 2014-2015 són els mateixos per a tot Catalunya i podran arribar al 100% del cost en els casos de les famílies amb menys recursos econòmics. Són les dues novetats que ha recordat el director de Serveis Territorials d'Educació, Lluís Baulenes, en una visita a l'escola Can Sors de Setmanat. Segons Baulenes, el llindar s'establirà segons l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, que està fixat amb poc més de 569 euros mensuals, 7.900 anuals. Però s'estudiarà cada unitat familiar en funció dels seus membres i situacions específiques, afegeix. Pensem que és important que les famílies més necessitades dels diferents municipis puguin tenir aquesta aportació del 100% de la beca. I, per tant, no estem parlant d'una partida pressupostària tancada, sinó que és una partida pressupostària oberta per atendre a totes aquestes necessitats. Fins ara, la Generalitat, a través dels Consells Comarcals, pagava la meitat del menú i els diferents ajuntaments complementaven la quantitat fins a cobrir, en alguns casos, la totalitat. Baulenes espera que les aportacions municipals es mantinguin per arribar allà on no pot fer-ho el departament. Les noves bases es van aprovar el passat abril al Consell Comarcal del Vallès Occidental. Per obtenir la concessió d'una beca s'estableix que el 60% de la puntuació dels sol·licitants tindrà a veure amb el nivell de renda anual de la unitat familiar, el 15% per circumstàncies personals i familiars i el 25% dependrà de la valoració dels serveis socials de cada població. El curs que ara acaba, el Consell Comarcal ha gestionat les partides de beques de menjador i transport escolar finançades per la Generalitat. S'han atorgat 5.903 beques de menjador per valor de més de 3,4 milions d'euros. Els ajuntaments han aportat una partida complementària de 2 milions més. Pel que fa al transport escolar, 2.572 usuaris amb un cost de 4,9 milions d'euros. I us parlem tot seguit d'un accident aquest matí a la nostra ciutat entre un autobús i un cotxe amb un balanç de 10 persones ferides lleus. Ha passat al carrer Miquel Vives abans de les 9 del matí d'aquest dimarts quan un turisme no ha respectat un senyal de trànsit i ha col·lisionat contra un autobús de la línia 3. Aquest matí s'ha produït un accident de trànsit a la confluència dels carrers Miquel Vives i Joaquim Costa, al barri de Plaça Catalunya Escola Industrial. Els fets han passat prop de 9:15 quan un Volkswagen Polo de color vermell s'ha saltat el senyal de cediu al pas i s'ha estampat contra un autobús de la línia 3. El xoc ha estat important i ha causat força danys als dos vehicles. De fet, el para-xocs de l'autobús ha quedat destrossat. De seguida han arribat els bombers i els serveis d'emergència mèdica amb el conseqüent tall de trànsit. S'han hagut d'atendre 9 passatgers de l'autobús ferits i 2 ocupants del Volkswagen. 7 d'ells han hagut de ser traslladats a centres assistencials. Dels 11 ferits, n'hi ha 10 de lleus i un que encara no se sap el pronòstic.
La Policia Nacional ha desarticulat una organització que va obtenir beneficis milionaris venent deixalles a preus de coure. Creaven cubs de deixalles i plom que recobrien amb metall de baixa qualitat i, finalment, una fina capa de fils de coure perquè semblés un bloc massís. Durant un any i mig van vendre setmanalment entre 80 i 120 tones de cubs de deixalles i peces autèntiques, la qual cosa els hi va suposar beneficis d'entre 192.000 i 320.000 euros al mes. En l'operació han estat detingudes 15 persones, de les que 11 són de Sabadell i Barberà del Vallès i les 4 restants de la província de Huelva. Els agents s'han incautat de 2 pistoles, munició, 2 armes blanques, plaques de matrícula i abundant documentació incriminatòria. Canviant de tema, el RAC de Terrassa celebra 25 anys de presència a la nostra ciutat. Durant aquest quart de segle d'història, l'entitat s'ha situat entre les més importants de Catalunya pel nombre de socis si la comparem amb les de la resta de totes les delegacions que té el Reial Automòbil Club. Amb 25.000 socis, el RAC de Terrassa és un dels 3 clubs més grans de Catalunya, per darrere únicament del de Barcelona i gairebé a la mateixa alçada de Sabadell i l'Hospitalet. L'Automòbil Club va obrir la delegació de la ciutat a la tardor del 1989 i després de passar per 3 ubicacions diferents ha consolidat la seva presència a Terrassa i a la comarca del Vallès Occidental. Actualment compten amb 2 oficines, la del carrer Puig Novell i des del 2008 també hi són al carrer Ample per donar servei a la zona nord de la ciutat i Matadepera. Tampoc descartem que en els propers anys puguem obrir també altres punts de negoci. Per commemorar aquesta efemèride, el RAC ofereix avantatges als seus socis i als nous clients estudiant personalment el seu cas i les seves necessitats. Sempre, diuen els responsables, conservant l'ADN del club. Qualitat, servei, seguretat, tranquil·litat i pertanyença. Ens hem tingut que adaptar a les circumstàncies i sobretot ens hem tingut també que reinventar. No descarten tampoc de cara al setembre o octubre celebrar el quart de segle amb un acte obert a la ciutadania. El RAC és especialista en la prestació de serveis d'assistència personal en viatge, mecànica, a la llar i sanitària urgent. Realitza cada any entre 12.000 i 15.000 assistències mecàniques a Terrassa, més de 688.000 a tot Catalunya. Com una companyia d'assegurances, que lògicament el que fa és posar a l'abast tota la seva oferta, tot el seu ventall de possibilitats en els nostres socis. Com a novetats, ofereixen durant tot l'estiu una oferta en l'assegurança de moto i també han introduït l'assistència a les bicicletes. 50 joves i 6 projectes artístics és Sense Filtres, una iniciativa d'art jove que aquest dilluns ha tancat l'any en una gala al Cinema Catalunya. Amb aquesta iniciativa del Servei de Joventut i Lleure Infantil es pretén donar un espai d'expressió pels joves i facilitar-los mecanismes de participació que els permetin generar una mirada crítica i manifestar les seves preocupacions. 4 dels projectes són en format vídeo i són obra dels grups Bauman Televisió, Creativat, Local DJ i Beat DJ. Tots 4 s'han projectat durant la gala de cloenda presentada pel grup musical La Hawa Band. Dels altres 2, un és una instal·lació basada en un maniquí elaborada per Bauman Oficina Jove i l'altre és una exposició 3 laboratoris d'art a càrrec de Punt Jove a l'Institut. Aquests 2 projectes es poden veure al vestíbul del Cinema Catalunya. La Plaça Vella ha acollit aquest dissabte a la tarda una audició i ball de sardanes amb la participació de la Cobla Ciutat de Terrassa. Ha estat un acte de cloenda dels cursos de ball de sardanes del programa Mouta i Vina, organitzat per l'agrupació sardanista Acert de Terrassa. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha assistit a l'activitat i ha fet el lliurament de diplomes als participants del curs, que té l'objectiu de promocionar el ball de la sardana.
I de la plaça Vella, un altre punt de la ciutat, el poliesportiu de Guadiana Campalet 2, situat entre els carrers de Minyo i Túria, ha estat el punt de trobada aquest dissabte a la tarda del primer taller de Somnis Festival. El taller ha estat organitzat per l'entitat cultural Taller de Somnis. Durant tot el dia hi ha hagut activitats diverses, activitats infantils, taller de graffiti breakdance, exposicions de fotografia, pintura, dibuix i artesania. I també actuacions musicals. Diversos grups han pujat a l'escenari habilitat per l'ocasió per tal de fer sonar la seva música. El primer taller de Somnis a festival ha comptat amb la presència del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. Moment ja per la informació esportiva, una informació esportiva que obrim amb el futbol. Terrassa tindrà la pròxima temporada 3 equips a la segona catalana. L'únic que repeteix en aquesta categoria és el Sant Llorenç. Al Sant Llorenç se li afegeixen el Sant Cristòbal, que baixa de la primera catalana, i el Penya Sant Pedro, nou a la categoria, després de guanyar l'eliminatòria del play-off d'ascens. La Penya Sant Pedro jugarà la propera temporada a la segona catalana. L'equip dirigit per David Olmo ha aconseguit aquest diumenge l'ascens de categoria després de guanyar el Levante a les Planes en la promoció d'ascens. Els agarencs, que anaven a Sant Joan d'Espí amb un 2-1 del partit d'anada, s'han acabat imposant per 0-2. El Levante a les Planes ha disposat de clares ocasions per sentenciar l'eliminatòria com una de Marcos al primer temps. En la segona meitat, la Penya Sant Pedro ha controlat millor el partit i Ivan ha pogut fer el 0-1 als 3 minuts de la represa. Els locals, però, també han tingut les seves oportunitats, però el porter visitant, Carlos, i la falta de punteria del seu rival, deixaven el partit amb l'empat a 0 inicial. Els terrassencs han sentenciat en el minut 66, quan jugaven amb un home més per l'expulsió de Juanma. Fabián, de tir creuat, ha fet el 0-1. El Levante a les Planes estava obligat a fer 2 gols per igualar l'eliminatòria, però no ha estat encertat en atac. Francis, a 3 minuts per al final, ha aprofitat una pèrdua de pilota dels locals per fer el segon. Un ascens amb una dedicatòria molt especial cap al vicepresident del club, Antonio González Pibe, que va morir l'any passat. L'hem tingut molt present durant tota la temporada. Aquest equip i aquest club crec que es mereixien aquest ascens. Sabíem que era una feta molt important i molt difícil d'aconseguir, i els nanos han treballat molt. I ells s'ho mereixen. És un equip jove, treballador, i no dic que el Levante no s'ho hagi pogut mereixer, perquè ha tingut 3 ocasions molt clares, no han estat encertats de cara a porta, però això és futbol, i el futbol és el que té, que unes vegades et dona i unes altres vegades et treu. Una promoció d'ascens sempre és ingrata, perquè hi ha un que es queda sense premi i ha fet una temporada segurament increïble, igual que nosaltres, però ens ha tocat a nosaltres, crec que ens ho mereixíem igual que ells o més. La Penya Sant Pedro compartirà categoria amb el Sant Cristóbal i el Sant Lorenzo. I qui finalment no ha pogut pujar a segona catalana ha estat el Can Trias. El conjunt de Viladecavalls va guanyar 0-1 al Sant Andreu de la Barca, però el marcador no va ser suficient per superar l'eliminatòria de play-off. D'altra banda, el centre parroquial Sant Cristòbal agafa forma amb 6 renovacions i l'ascens de 4 juvenils. L'equip, que serà dirigit aquesta temporada per Quique Castro, començarà la pretemporada el 4 d'agost. El Sant Cristòbal comença a definir la plantilla per a la propera temporada, on militarà la segona catalana. El club parroquial ha fet oficial els jugadors que han signat la renovació. Són el porter Dani del Río, els defenses Arnau i Fati, el migcampista Toni Arjona, que en els darrers mesos va exercir d'entrenador conjuntament amb David Hinojo, i els davanters Néstor i Pinilla. De l'equip juvenil pugen 4 jugadors, Juanjo, Pedro, Dani i Carlos López, mentre que 3 més, Pol, Molina i Alberto, faran la pretemporada amb el primer equip. Està previst que al llarg de les properes setmanes l'entitat acabi de confeccionar la plantilla amb els primers fitxatges. Quique Castro, que aquesta temporada estava dirigint el juvenil del club, serà el primer entrenador i Marc Almirall el seu ajudant. Próspero Nicolás exercirà com a delegat. El Sant Cristòbal començarà la pretemporada el dilluns 4 d'agost i ja ha acordat 4 partits amistosos abans que comenci la competició de Lliga al setembre. El primer serà el municipal de Can Anglada contra el Castelldefels de la tercera divisió, el 10 d'agost. El 17 visitarà l'Igualada de la primera catalana. El 24 s'enfrontarà al Camp Parellada de la tercera catalana, mentre que el dia 30 rebrà el Sant Joan d'Espí de la segona catalana. Durant 10 anys va defensar la samarreta del primer equip del Terrassa Futbol Club, però per allà on ha passat ha deixat empremta pel seu carisma i la seva dedicació al món de futbol.
Us estem parlant del porter Miguel Ángel, que va rebre aquest diumenge un sentit homenatge envoltat d'amics i de companys al llarg de la seva llarga i dilatada trajectòria esportiva. Aquest diumenge, Miguel Ángel Álvarez Tenorio ha viscut un partit molt especial. Era l'homenatge d'amics i companys de professió a una persona que ho ha donat tot als terrenys de joc i que ha estat un referent dins del vestuari. L'Olímpic, la que ha estat sempre a casa seva, ha pogut veure de nou l'agarenc defensant una porteria. Aquest cop la de l'equip format per jugadors de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca, que s'enfrontava a un altre integrat per amics i companys de Miguel Ángel al llarg de la seva trajectòria esportiva. Al minut 13, el seu dorsal, s'ha aturat el partit. El porter s'ha fos en una abraçada amb el seu pare, que li ha donat una samarreta personalitzada. Era la primera d'una llarga llista de sorpreses. El descans ha rebut més reconeixements. Una placa commemorativa de l'Associació de Clubs i també del Camp Boada, un dels clubs on ha jugat. Del Terrassa Futbol Club, on ha estat 10 anys en el primer equip, una samarreta firmada per tota la plantilla. I també un record de les penyes Orgullo Egarense i La Paca, entre altres obsequis. En el segon temps, Miguel Ángel ha substituït Ortega i ha jugat en l'equip dels seus amics. Li han marcat, però també ha fet gols, com aquest des del punt de penal. En el darrer tram del partit han sortit al camp els seus antics companys del Camp Boada, que portaven una samarreta dedicada i amb els quals ha compartit uns minuts. Tothom destaca la professionalitat i personalitat de Miguel Ángel. Una persona que la quiero muchísimo. La continuidad, la regularidad que ha tenido, la pasión que tiene por el fútbol o que tenemos por el fútbol. Y luego, a pesar de lo bueno y lo malo que ha tenido, siempre ha estado ahí. Entonces la constancia siempre tiene su premio. Cuando se hace a alguien un homenaje es porque realmente tiene mucha gente querida detrás y dentro de su carrera deportiva pues ha sembrado y ahora está recogiendo pues todo lo que ha hecho, ¿no? Un día para recordar siempre, me siento muy orgulloso y muy satisfecho de cómo ha ido mi etapa como jugador. Sin duda me quedaría con lo que he disfrutado en el fútbol. Es una persona que he tenido suerte de vivir de fútbol, ¿eh? A lo mejor no los niveles de primera división, pero me encuentro un privilegiado a día de hoy de cómo me ha ido mi carrera deportiva. El moment més emotiu ha arribat al final, quan els dos equips li han fet el passadís i per ell han passat la seva dona, Bea, i la seva filla, Clàudia, vestida de portera. Una foto de família ha posat el punt final a la vetllada. Parlem a tot seguit de natació, del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona, que aquest cap de setmana passat arribava a la seva 35a edició a la piscina Pere Serrat del Club Natació Sant Andreu. La competició, que va aplegar 900 participants, comptava amb la presència d'alguns dels millors nedadors mundials, molts d'ells olímpics a Londres, com el francès Florent Manadou, el nord-americà Nathan Adrien o la francesa Camille Lacour, entre d'altres. Davant d'aquest cartell de luxe, cal destacar el gran paper d'Albert Puig en la prova dels 200 metres estils, la seva gran especialitat. El nedador del Club Natació Terrassa es va classificar per a la final B i va aconseguir l'onzena posició amb una marca de 2 minuts 33 segons i 56 centèsims. No deixem la natació. Banyoles, la capital del Pla de l'Estany, ha acollit durant tot el cap de setmana el Campionat de Catalunya i d'Espanya d'Aigües Obertes Open en totes les categories i amb bons resultats per al Club Natació Terrassa. En la prova absoluta de 5 quilòmetres del Campionat Català, Adrià Muñoz ha finalitzat cinquè amb un registre d'una hora i 21 segons. Aquest temps el va col·locar en novena posició de la prova estatal. Els altres dos representants del natació, Àlex Ramos i Jordi Romero, van participar en la prova infantil de 5 quilòmetres, debutant en una competició d'aigües obertes. Ramos es va penjar la medalla d'argent al Campionat de Catalunya amb un crono de 59 minuts i 28 segons, només superat per Pol Gareta, de l'Atlètic Barceloneta. Jordi Romero, per la seva banda, va finalitzar quart. Les marques dels dos agarencs els van situar 12è i 14è, respectivament, a nivell estatal. Moment ja per la informació d'àmbit cultural. L'escriptor mallorquí Melcior Comas ha guanyat l'edició número 34 del Premi Sant Joan de Literatura Catalana. El guardó s'ha lliurat aquest dilluns al Saló Modernista de la Fundació Antiga Caixa Sabadell. El Premi Sant Joan de Literatura és un dels més ben dotats de les lletres catalanes, en concret amb 35.000 euros lliures d'impostos. Melcior Comas ha obtingut aquest guardó amb la novel·la Hotel Indira.
L'escriptor mallorquí Melcior Comas guanya la 34a edició del Premi BBVA Sant Joan de Literatura amb l'obra Hotel Índira. El premi, dotat amb 35.000 euros, és un dels més ben valorats de les lletres catalanes. El guardó s'ha entregat aquest dilluns en un acte solemne al Saló Modernista de la Fundació Antiga Caixa Sabadell, presidit per la presidenta del Parlament, Núria de Gispert. Hotel Índira narra la història del retorn a Mallorca d'un poeta frustrat que entra a treballar en un hotel familiar. Una novel·la escrita en primera persona, escrita per un, diguem-ne, un escriptor mig fracassat, que torna a Mallorca després d'una fallida història d'amor i una fallida intent de carrera literària. A partir d'aquí hi ha una història de rivalitats empresarials i una història d'amor, perquè el nostre protagonista començarà a ser l'amant, doncs, del seu enemic, no? I bueno, crec que fins aquí puc llegir per no rebentar l'argument. Melcior Comas ha escrit obres com L'aire i el món, La batalla de Walter Stamm o Viatge al centre de la Terra, i ha guanyat d'altres premis literaris com el Documenta, el Ciutat de Palma o el Josep Pla. Al Premi Sant Joan d'aquest any s'hi han presentat 63 originals, 12 més que en l'anterior edició. El jurat ha escollit 10 obres finalistes, entre les quals n'ha sortit l'obra guanyadora. El Premi Sant Joan de Misteri té un gran prestigi literari que serveix tant per donar a conèixer escriptors novells com rellençar escriptors ja coneguts. Com cada any, Edició 62 publicarà l'obra el mes de novembre. Enhorabona, doncs. Felicitats a l'escriptor Melcior Comas per aquest premi. Amb ell arribem ja al punt i final d'aquestes notícies. Recordin que poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i a les xarxes socials, a internet, al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.